Bé, molt bona nit a tothom, benvinguts i benvingudes. Des de la secció local d'Esquerra Republicana de Mont-roig del Camp, us volem donar les gràcies per la vostra assistència aquesta nit. També volem agrair la presència de la nostra cap de llista i futura alcaldessa, Irene Aragonès, i a la diputada del Parlament, Teresa Vallverdú. Molt bona nit i moltes gràcies. Bé, estem vivint moments transcendentals. Després que el Parlament de Catalunya aprovés la llei del referèndum, l'Estat espanyol ha posat en marxa la seva maquinària repressiva per impedir el nostre dret i deure a decidir el nostre futur. L'Estat espanyol, de la maneta de la Fiscalia, ha donat ordres per detenir a càrrecs polítics, funcionaris i treballadors d'empreses privades, així com registrar habitatges privats i han requisat 10 milions de butlletes de votació. Bé, i molts de nosaltres ens preguntarem, és això una democràcia? No, senyors i senyores, això és una instal·lació de repressió descomplexada i barroera de la mentalitat colonial imperial que té l'Estat espanyol. El poble català ha parlat i vol decidir el seu futur d'una manera democràtica. El poble català ha parlat i ha donat el deure als nostres polítics per fer una llei on legalment decidirem el nostre futur. L'1 d'octubre votarem amb tota legalitat i amb totes les garanties. L'1 d'octubre ens aixecarem i exercirem el nostre dret i el nostre deure. L'1 d'octubre votarem sí i guanyarem. Visca Catalunya! Bé, moltes gràcies. Donem torn de paraula a la nostra regidora i cap de llista per les municipals i presidenta comarcal d'Esquerra Republicana del Baix Camp, la senyora Irene Aragonès. Gràcies per acompanyar-nos, Irene. Bé, moltes gràcies a tothom per acompanyar-nos avui amb aquest acte que hem organitzat per carregar-nos encara de més raons, de més motius, per votar sí el diumenge. Estem tots convocats per celebrar el referèndum l'1 d'octubre. I sobretot també per defensar l'exercici legítim, democràtic, del dret de vot. I poder-ho fer-ho sense coaccions i amb total llibertat. Bé, gràcies a la Núria, gràcies a la Teresa, la pedaço diputada que tenim al territori, una persona, una dona que no escatima esforços, ni energies, ni temps, i fins i tot també sacrificis familiars per poder avui estar aquí a Mont-roig i amb tots els actes que deus portar ja agendats, cada dia deus tenir un tinglado important i els quilòmetres també que deus portar a l'espatlla, perquè la Teresa ve de l'Arbós del Penedès. Bé, la meva intervenció serà breu, perquè ja veureu com us agradarà molt escoltar la Teresa. A mi m'agradaria enviar-vos unes reflexions, fer una sèrie de reflexions, de missatges, i sempre aquests missatges positius. Són missatges positius. Malgrat aquesta campanya frenètica que portem, campanya per alguns no reconeguda, per naltros legítima, total, una campanya frenètica, tal com deia, carregada d'informacions que ens venen whatsapps i missatges i correus per tot arreu, per multitud de canals que no sabem a vegades d'on venen, qui els escriu, qui els envia, i per tant demanar-vos en aquest sentit una mica de serenitat, de calma, de tranquil·litat, davant una mica aquest bombardeig d'informació que sempre, sempre l'hem de contrastar. Sempre. I què ens servirà una mica per contrastar la informació que rebem? És a dir, si sabem si és fiable, no és fiable, el sentit comú que tenim cadascú de nosaltres. Els catalans i les catalanes ens caracteritzem per aquest sentit comú que tots tenim. Sí que és cert que vivim a la societat de la tecnologia, de la informació, per tant tots ho volem saber tot i ho volem saber ja, en aquell precís moment. Jo a vegades per fer broma utilitzo que qui vol saber-ho, tot el que vol saber i quan ho vol saber, a on això? El 324. Bromes a part. Tranquil·litat, serenor. Per què?
perquè estem vivint una situació extraordinària. Precisament per això, perquè estem vivint aquesta situació extraordinària, que tots ens veiem molt desbordats. Una situació extraordinària que precisament és extraordinària perquè no l'hem viscut. No l'hem viscut mai. No tenim l'experiència d'haver-la experimentat. Una situació també extraordinària perquè molts de nosaltres fa anys i molts anys que estem esperant el moment. I també molts dels que esperaven i que ara no hi són, també la volien, aquesta situació. Per tant, jo estic convençuda que tots i cadascun de nosaltres assumirem el compromís de fer realitat que tots puguem anar a votar l'1 d'octubre. Els polítics han fet una feina excel·lent, impecable. Ara la força és la del poble, la nostra força. Vivim una situació extraordinària, vivim un moment transcendent, un moment històric, que per tant ja s'ho val. Ja s'ho val que d'alguna manera sapiguem, podríem dir, torejar, malgrat aquesta paraula amb referències taurines no m'agrada, no? Però que sapiguem superar tots aquests entrebancs, sapiguem superar totes aquestes dificultats que els antidemòcrates ens estan exhibant, perquè ens en sortirem, perquè sempre ho hem fet, i aquesta vegada també ho farem. I ho farem perquè sabrem estar tots a l'alçada del repte que se'ns afronta. I a més, l'1 d'octubre culminarem el procés de la convocatòria del referèndum, anirem tots a votar i a més culminarem el dret de l'exercici de la democràcia i culminarem també el dret a l'exercici de la llibertat d'expressió. Perquè no hi ha ni llei, ni tribunal, ni cap fiscalia que ens puguin prendre aquests drets bàsics i fonamentals. Són nostres, ens pertanyen a nosaltres i ningú pot posar-ho en dubte. Aquests dies previs al referèndum és molta la gent que s'ha compromès a fer possible que tots i cadascun de nosaltres puguem anar a votar. Però jo vull destacar unes persones, com naltros, homes i dones, ciutadans, veïns i veïnes, que ho han fet, aquest compromís l'han adoptat de forma molt especial. Homes i dones que han estat escollides democràticament, homes i dones que estan exercint la seva responsabilitat, homes i dones que en l'exercici del càrrec, en l'exercici de l'autoritat que els ha estat conferida, han estat fidels al president de la Generalitat i han estat fidels al mandat que emana de la llei del referèndum aprovada per majoria al Parlament de Catalunya. Homes i dones que en l'exercici també de servidors del poble, i em sembla que nosaltres tenim el privilegi d'en tenir-ne un, d'alcalde, garantiran que el dia 1 d'octubre els col·legis electorals del seu poble estigui tot a punt perquè els seus veïns i veïnes puguin exercir el dret més democràtic que hi ha, que és el dret de votar. Persones, d'homes i dones, que en l'exercici també de ser alcaldes, algun d'ells han estat citats a declarar a la Fiscalia. I malgrat totes aquestes dificultats, tots aquests entrebancs, són homes i dones que es mantenen fidels a les seves conviccions democràtiques. I sí, és així, Lluís de Botarell, em refereixo als alcaldes. Aquests gairebé 750 alcaldes... Aquests gairebé 750 alcaldes que han adoptat el compromís, que van signar el decret de referèndum i que no s'han arronsat ni els hi ha tremolat el pols en cap moment per a defensar les llibertats de tots naltros. I jo des d'aquí me miro al fons de la sala, com a morrogenca, i veig la sala de plens. Tots sabeu que la Casa de Cultura, el segon pis, al final de la sala, hi ha ubicada la sala de plens, el ple del qual jo formo part, juntament amb el company Abbas,
que som regidors, orgullosos, evidentment, de formar part d'aquest ple, però durant aquests dies tristos, impotents, molt, molt impotents, no us ho podeu arribar a imaginar, el sentiment una mica que a nosaltres ens provoca que en el nostre poble hi hagin càrrecs polítics que no ens entenguin, que no siguin capaços de posar per davant la voluntat d'un poble que no pas els seus interessos personals. Estic molt trista, estem tristos, perquè el nostre equip de govern no ha defensat que vosaltres pugueu anar a les urnes i pugueu decidir el vostre futur polític. I ho vull dir, també vull dir que podem utilitzar lliurement aquesta sala, cert, també ho he de dir, també ho he de dir. L'alcalde no ens ha posat cap impediment, malgrat no hagi cedit espais electorals per col·locar urnes, també ha decidit, si ho podem dir així d'aquesta manera, fer els ulls grossos perquè ara ens puguem expressar lliurement amb aquest espai que no deixa de ser municipal. No és d'ell, no és de l'alcalde, no és de l'equip de govern, és de tots naltros. Per això avui podem estar aquí explicant els arguments de per què naltros sí volem anar a votar l'1 d'octubre el diumenge. Perquè votar no és cap delicte, no és un delicte, que no ens ho facin creure. Ell pot anteposar els seus interessos personals, la seva seguretat personal, amb la seguretat dels altres regidors, fins i tot la dels funcionaris, que de moment no posem en perill ni un sol funcionari. Però el que no poden fer, aleshores, és dir que són gent d'esquerres, que no ens enganyin. O sí, o no. Però que juguin a doble banda, això sí que no els hi hem de permetre. Que no ens enganyin. No són gent d'esquerres les persones que no faciliten espais electorals per votar. Però bé, com que nosaltres ens en sortim, tindrem espais electorals a Mont-roig del Camp. I a Mont-roig votarem a l'Institut Antoni Ballester de Mont-roig i a Miami votarem el nou i gairebé recent estrenat Institut de Miami. I no hi haurà absolutament cap problema. Però és que, a més, no només anirem a votar i marxarem cap a casa. No. Anirem a votar i anirem a les 8 del matí. I ens estarem tot el dia al col·legi electoral, fins a l'escrutini. I si cal custodiar les urnes, les custodiem amb la nostra força, amb la nostra voluntat. Força física no, em refereixo, no malinterpreteu, amb la nostra força em refereixo amb la nostra voluntat de ser allí. I a més, abans de poder anar a votar l'1 d'octubre, des de les 8 del matí fins que es tanquin els col·legis electorals, hem de fer feina, hem de fer molta feina. Quina feina hem de fer? Jo, com que soc profe, a vegades tinc el defecte professional aquest de demanar deures. Deures. Cadascú de nosaltres ha de convèncer a 7 persones. Encara hi ha gent indecisa. Sí, Joana, sí, ho podem fer-ho. Segurament. A vegades passem moltes estones amb el mòbil, amb el WhatsApp que hem enviat. Agafem aquest temps i sortim al carrer. Anem a fer un cafè, a vegades a la carnisseria. I no ens ha de fer por, ni ens ha de fer cap mena de resguard parlar de la situació política. Perquè estem parlant de normalitat política, estem parlant de normalitat democràtica. I si és allò que nosaltres defensem i estem convençuts que és just, ho hem de defensar i ho hem d'explicar i hem de fer aquesta tasca pedagògica d'anar argumentant i arribar a tot arreu. Per molt que ens pensem, oi, és que és molt difícil, és que em dirà que no. Jo fa un parell d'anys que ho estic fent. El no ja el tenim, sí senyora. El no ja el tenim. Per tant, apropem-nos amb aquella persona, potser no directament amb aquest tema, però no allò que fem, no? Parlar del temps, què tal la família... Patapam. I el diumenge què farem? Doncs expliqueu vosaltres que el diumenge voleu anar a votar i per què voleu anar a votar i que anirem a votar i ho farem de forma normal i pacífica i alegre, tal com ho estem fent fins ara. Jo us vull explicar una... Bueno, no és una anècdota, és una realitat. Aquests dos dies últims a l'institut, els alumnes em diuen que dijous, divendres, hi ha convocada una vaga general d'estudiants.
Us poso una mica amb antecedents perquè m'entengueu. A veure, jo el col·lectiu de joves que tinc a l'aula no és precisament joves que segueixin l'actualitat política. No, són joves que generalment no, viuen al marge de qualsevol realitat política, econòmica, social, no saben res del que diuen el telenotícies, res, estan totalment desconnectats. I em diuen que volen fer vaga, hi ha una vaga convocada, com en altres cursos hi ha vagues convocades, jo, clar, la primera pregunta, se'ls ha de respectar, evidentment, el dret a vaga, però jo com que, doncs, soc molt senyoreta, jo els explico, els hi demano, els hi pregunto, i per què voleu fer vaga, no? I nosaltres volem fer vaga perquè la gent vol i pot i volem anar a votar. Clar, jo m'he quedat així com a molt... És que m'han deixat desencaixada. Perquè generalment els altres cursos, quan jo els preguntava per què volien fer vaga, no em sabia, no? Ja, i vaga, haremos fiesta. Perquè, bueno, són castellanoparlants la majoria d'alumnes que tinc, val? I utilitzo jo el castellà molt freqüentment. Aleshores m'he sobtat que de seguida sapiguessin el motiu de la vaga. I automàticament he fet la reflexió aquesta, no? Dic, ostres, joves, que d'alguna manera o altra no els arriba la informació de l'actualitat, a què te'ls hi ha arribat? I saben per què volen fer vaga. Hem fet una mica de debat, hem fet reflexions, jo sempre mantenint el marge, evidentment, sense mullar-me, no vol dir això que jo estigui fent, com se diu això, adiestramiento, no, com se diu? Adoctrinamiento, vale, pues no, jo d'adoctrinamiento cap ni un, val? I jo penso que això és significatiu, és a dir, si amb algunes, com ho diríem això, amb alguns àmbits de la població, amb alguns sectors de la societat, fins ara no hi arribàvem, hi ha sectors de la població totalment desconnectats de la política i en canvi saben i volen que el dia 1 d'octubre es voti. I a més un perfil de joves que són anti-independentistes. Però el dret a decidir i el dret a vot el defensen i fins i tot m'han dit que aniran a la manifestació. Per tant, vol dir que les coses s'estan fent bé, que tot el que les imatges que surten a la televisió de com ens manifestem, com reivindiquem, com enviem els missatges, això vol dir que realment és molt positiu i la feina s'està fent molt bé. Bé, una mica per acabar, també una observació que us volia dir. Us volia comentar que durant la campanya, la precampanya, perquè ja fa, no, portem ja l'agost, no, juliol, agost, durant les vacances ja fèiem precampanya, i la campanya, a mi una de les coses que m'ha costat més d'entendre, i encara em resisteixo a entendre, és que si us doneu compte, a 4 dies del referèndum, el que estem fent és defensar, o sigui, ens veiem obligats a defensar el dret a decidir. És a dir, el que hauríem d'estar fent ara, dic jo, davant d'un referèndum, és debats, taules rodones, d'aquelles persones que defensen, sí, dels grups, les persones que defensen el no, i cadascú posaria damunt de la taula els arguments, els avantatges, els inconvenients per si votem que sí, que si votem que no. I nosaltres ens trobem en una situació que encara avui en dia, en ple segle XXI, anem defensant si podem votar. Estem demanant que ens deixin votar. Estem demanant el dret més inalienable que tenim, el dret més humà i més democràtic que tenim. Per tant, em resisteixo d'alguna manera que llàstima que no haguéssim pogut fer una campanya normalitzada, però el que està clar és que nosaltres estem defensant un dret democràtic que ens estan negant, ens tanquen les portes, i això, la conclusió que arribem és que no tenim cap espai amb aquest estat espanyol. Naveguem contracorrents, ells cap allà i nosaltres cap aquí, perquè els seus principis estan a les antípodes dels nostres principis, de la majoria de catalans i catalanes. I bé, i com que jo us dic que em resisteixo a seguir parlant del dret a decidir i el que m'agradaria és explicar-vos els avantatges, totes les oportunitats que ens pot oferir aquesta nova república, una república plena d'oportunitats i més justa socialment, per això tenim aquí la Teresa Vallverdú, que d'alguna manera ens farà 5 cèntims de tot el que ens espera de positiu a partir de l'1 d'octubre.
Bé, moltes gràcies, Irene, moltes gràcies, Núria, i moltes gràcies a tots els companys, amics i amigues de Mont-roig que sou avui aquí en aquesta sala, omplint aquesta sala, fent un acte que ja sabeu que és un acte considerat il·legal, no? Vull dir que esteu aquí cometent una il·legalitat segons alguns, quan realment el que estem fent és una cosa tan bàsica i tan simple com exercir el nostre dret de reunió. Un dret bàsic que ens han aniquilat. Un dret bàsic que ens han tret. Avui som tots aquí, en aquesta sala, i us diré que sí, que estem fent un acte, però sobretot estem exercint la nostra... Estem fent un acte de decència, bàsicament, i un acte sobretot de dignitat. Per tant, jo vull començar donant-vos les gràcies per ser-hi. Sé que hi heu estat sempre. Sé que fa molt de temps que hi sou, però és molt important que en aquest últim tram hi sigueu. Vosaltres, i com us deia la Irene, tots aquells 7 més que segurament acabareu trobant d'aquí a diumenge. A veure, com us deia la Irene, la nostra intenció al començar aquesta campanya era fer actes per explicar les raons del sí, no? Actes tan normals com haurien de ser en una campanya normal, per fer una cosa normal com és un referèndum, per decidir el nostre futur, per exercir un dret bàsic com és el nostre dret d'autodeterminació, decidir sobre què volem ser, doncs hauríem hagut d'estar explicant per què nosaltres, com a Esquerra Republicana, doncs defensàvem el sí, no? Aquestes raons del sí, que són moltíssimes. Però resulta que sempre hem de començar els actes denunciant que els nostres drets fonamentals estan sent atacats, brutalment atacats, i que l'Estat espanyol està mostrant la seva cara més repressora i més antidemocràtica. No pateixis, això ens passa a tots. Ara mateix el comportament de l'Estat espanyol és un comportament absolutament inacceptable. I a més, cada dia que passa, cada dia pitjor. En sou plenament conscients, ho veieu. I abans això era una qüestió que segurament era un tema de debat i de conversa més intern. Ara ja no. És a dir, ara han passat tant aquestes línies vermelles que això està sent un tema d'interès internacional. I em direu i pensareu, home, sí, molt bé, d'interès internacional, però és que el món no està fent gaire cosa ara mateix, no? Bé, el món està mirant. El món està mirant i està mirant una gent que està tenint un comportament absolutament indecent. També és veritat que ells són un estat i nosaltres no. I internacionalment, diríem, les relacions s'estableixen entre estats i, per tant, hem sentit dir moltes vegades que aquesta qüestió era una qüestió interna. Aquesta qüestió deixarà de ser interna a partir del dia 1, deixarà de ser interna. Per això és tan important que el món vegi que el dia 1 som moltíssima gent, evidentment el resultat serà clau, el del dia 1, però també que la voluntat democràtica del poble de Catalunya és forta, és ferma i no es torça malgrat aquest estat repressor, aquest estat antidemocràtic, malgrat les amenaces i malgrat tots aquests intents d'espantar-nos que fan servir cada cop de manera més agressiva. L'Estat espanyol s'ha tret definitivament la careta. Era una careta que ja sabíem que existia, perquè ja se'ls veia que era una careta, perquè sempre la posaven malament, no la tenien gaire ben posada i sempre es veia que darrere hi havia una altra cosa. I tots n'hem sigut conscients, no?, que el franquisme no havia desaparegut del tot, que estava camuflat. I ara mateix es troben en una situació en què se senten forts com per mostrar fins i tot això que han estat amagant durant tant de temps, no? Per tant, s'ha fet evident que l'Estat espanyol està molt lluny de ser un estat democràtic, molt lluny. I per tant, aquests dies estem sortint a carrers, estem sortint a places a mostrar el nostre rebuig a tots aquests atacs de l'Estat espanyol, que són atacs absolutament desmesurats, que són atacs brutalment indecents, i sortim a reclamar la nostra llibertat d'opinió, la nostra llibertat d'expressió, la llibertat d'informació, el nostre dret de reunió, drets bàsics que tenim i que volen que no tinguem. I avui som aquí per explicar les raons del sí, però també, malgrat ens pesi,
per dir-vos i per fer evident que l'1 d'octubre hem d'anar a votar no només per dir que sí, sinó també per defensar els nostres drets democràtics. I per tant, si algú d'aquests 7 que us trobareu durant aquesta setmana que, bé, que no hi està d'acord a votar que sí, l'heu de convèncer perquè vagi a votar també i que voti que no. O que vagi a votar i que voti en blanc, però que en cap cas accepti que aquest dret democràtic bàsic li sigui prohibit. I per això és important tenir molt clar que l'1 d'octubre no va d'independència. Ara mateix l'1 d'octubre va de democràcia. Va de democràcia, va de denunciar l'autoritarisme d'aquests que continuen sense dissimular, com us deia abans, amb el tema de la careta, instal·lats còmodament en el franquisme, que ens venien que s'havia acabat, tot i que ja us dic, sabíem perfectament que no. Va de denunciar aquest autoritarisme perquè aquest país no es queda així de braços plegats davant de les agressions i davant dels atacs als fonaments més bàsics de la democràcia. És això el que hem de sortir a dir. Per tant, tots els demòcrates d'aquest país tenim l'obligació de sortir a denunciar-ho i de defensar els drets dels ciutadans que estan sent vulnerats brutalment. I per tant, amb el nostre vot, sigui el que sigui, que evidentment en la segona part jo us diré que ha de ser que sí, però igualment, sigui el que sigui, doncs el dia 1 d'octubre hem d'omplir de vots les urnes. Amb aquest vot en massa, amb aquest sortir a votar tants i tants el dia 1 d'octubre, hem de mostrar doncs, el rebuig a moltes coses, el rebuig a entrades a impremtes, el rebuig a coaccions a mitjans de comunicació, el rebuig a tancaments de webs, el rebuig a les citacions d'alcaldes demòcrates que l'únic que fan és permetre que els seus conciutadans puguin exercir un dret democràtic. Que la Irene ho deia molt bé, al meu poble passa exactament el mateix. Jo no puc votar al lloc de sempre. Tenim una majoria absoluta d'un PSC que és PSOE, bàsicament, i per tant no ens deixa els nostres llocs. Que és que aquesta és la clau, és a dir, allò és del municipi, per tant, quin dret tenen a no permetre'ns votar en els nostres locals, no? Doncs no, bé, no els deixa. Votarem igualment, anirem tots a votar a l'institut, tot el poble en un lloc sol, que també ens anirà més bé a l'hora de evitar segons què. Per tant, anirem tots a votar allà. Ens us deia això, no? Hi ha alcaldes valents, alcaldes bé valents, alcaldes normals, em sembla, que consideren que la seva ciutadania té un dret i que, per tant, la seva obligació és deixar que exerceixin aquest dret. Doncs també sortirem, com us deia, a mostrar el nostre rebuig a la prohibició d'enganxar cartells. Jo no sé qui, però nosaltres els enganxem i al cap de no res ja no hi són. I ens fem un tip d'enganxar cartells i al cap de l'endemà al matí ja no en queda ni un. Bé, també ens prohibeixen, com us deia, fer actes. Mostrarem el rebuig als intents d'intervenir les finances de la Generalitat o les detencions dels càrrecs. I no només els càrrecs, perquè fixeu-vos que no van detenir només els càrrecs. Van detenir els càrrecs, van detenir tècnics i van detenir subministradors. És a dir, fixeu-vos que tot, i ara tots amb càrrecs, però tots són fora. És a dir, el que estan fent és espantar-nos. És a dir, espantar a tothom. Els alts càrrecs, mireu, pum, us n'hem tocat uns quants, no? Subministradors, pum, també us n'hem tocat uns quants. Tècnics, uns altres, tots esteu en perill, amics, no? Això és el que volen que ens creguem. O també, com abans els hi comentava, jo ahir era a l'Arbós a la tarda, cosa estranya, però hi era, i em van enviar un WhatsApp i em van dir, ostres, hi ha un munt de cotxes de la Guàrdia Civil a la carretera de Banyeres, no? I, ostres, sí, bueno, vaig agafar el cotxe i me'n vaig anar cap allà. I sí, sí, hi havia 8 o 9 furgonetes de la Guàrdia Civil, que jo ni recordava veure un Guàrdia Civil a l'Arbós, des de feia, no sé, molts anys. Doncs, i després hi havia, a més a més, 4 furgonetes d'antiavalots. Ostres, dius allà, i què hi fan, no? Vaig anar intentant fer fotos, no em sortien perquè conduïen i això, no em sortien, però al final vaig veure que marxaven i, clar, els vaig seguir.
Dic, aquí estem fent al revés del que se suposa que havia de passar. Bueno, els vaig anar seguint, van anar a una benzinera, jo em vaig, com que em faltava benzina, doncs vaig aprofitar, vaig posar benzina, i en 5 minuts vaig acabar, o menys, i els tios, bueno, finalment vaig anar, no? I vaig començar a passar unes quantes vegades, i van estar 3/4 d'hora. 3/4 d'hora en una benzinera, fent què? Fent por. Fent por. És a dir, després a l'arbost anava corrent, ostres, que hi havia, que sí, aquestes furgonetes, que sí, uns antiavalots, uns tios altíssims, que allà pagant el gasoil, hòstia, dius, bueno, què hi feien allà? Res, res, espantar la gent, perquè és una cosa, és una presència que no és gens habitual, i per tant, doncs, això, no? Ara també, doncs, bé, com us deia, intents d'agafar el comandament dels Mossos, ens anem trobant amb moltes coses que el que fan és això, espantar-nos i fer-nos, espero, i n'estic convençuda perquè ho hem demostrat, sortir al carrer a rebutjar-ho, no? Perquè són atacs als nostres drets fonamentals i perquè aquest estat, en els dies que queden, no deixarà de fer-ho. No deixarà de fer-ho i, a més, és molt possible, ja ho aneu veient també, que cada cop siguin més grans, no? Les amenaces i els intents d'espantar. Però bé, és a dir, penseu que nosaltres ho hem fet tot. Al Parlament hem fet tot el que havíem de fer. Hem fet tot el que havíem de fer. Hem aprovat la llei del referèndum que ha permès que el govern pugui signar el decret de convocatòria. Fins i tot hem aprovat la llei de transitorietat jurídica, perquè, clar, a vegades la gent pot pensar, no sé, això ara d'aquest sí no ens porta, no? Ens portarà al caos. Si guanya, estarem en una situació d'inestabilitat. Doncs no. La vam voler aprovar abans, també, més que res perquè tothom que volgués, és una llei, bueno, que no és simple, però si te la mires, doncs t'explica com passarem d'una legalitat espanyola a una legalitat d'una república catalana. És a dir, després, en aquesta república catalana, ja farem entre tots una Constitució, ja decidirem com ha de ser la república, però en aquest trànsit les coses han d'estar molt clares i han d'estar molt definides. I això també en el Parlament ho vam voler fer abans, per donar aquesta seguretat, per donar aquestes garanties a tots els votants, que allò no era un salt al buit, que estiguessin tranquils, que el que anaven a fer estava molt pensat, estava molt preparat, i per tant no hi havia cap risc. I en aquesta preparació, en tot això que us deia, també em sembla que ha quedat claríssim quin és el comportament del govern. Ha quedat molt clar, és a dir, el govern és un govern fort, és un govern que està absolutament determinat a que el dia 1 d'octubre puguem votar i, per tant, ja ho hem vist, a cadascun dels problemes que s'han presentat, el govern ha presentat alternatives, a tots. I ara ens n'estan sortint de nous, que si ara estan dient que si els instituts, que no és que estan amenaçant els directors, bé, pas que ens fan en contra, dos passos que fem nosaltres endavant. Per tant, el govern té un pla, té un pla B, té un pla C, quan un queda caducat agafa l'altre, si convé arribarà a la Z i si convé tornarem a començar l'abecedari. Però vull dir que no hi ha d'haver preocupació perquè aquest govern està absolutament determinat a fer-ho tot, absolutament tot, perquè els ciutadans puguem votar el dia 1. Per altra banda, també us deia, doncs, Parlament ha fet la feina, govern està fent tot el que ha de fer i més. Els alcaldes, tenim una quantitat brutal, com deia abans, d'alcaldes valents i d'alcaldes compromesos i sobretot hi ha una cosa que sí que tenim i que té molt de valor, que és que tenim un poble, ens tenim a nosaltres, que estem absolutament decidits a no deixar que ens trepitgin els nostres drets. I com que estem decidits a no deixar que ens trepitgin els nostres drets, estem absolutament decidits el dia 1 d'octubre a fer el que calgui per poder posar el nostre vot dins d'una urna. Per tant, ho tenim tot, però sobretot hi tenim dret. I aquest és el concepte que m'agradaria que us quedés clar d'aquí fins al dia 1, quan a vegades tremolin les cames, quan a vegades ens agafi una mica de dubte o una mica de por, el que estem fent és la cosa més normal del món, i tenim tot el dret. I això ens ho emparen totes les lleis internacionals. I, de fet, fixeu-vos que l'Estat espanyol ha signat convenis internacionals, els ha signat,
que avalen el dret d'autodeterminació. I a més, en la seva Constitució diu que tots els tractats internacionals que ha signat són vàlids, i això no ho ha tombat ningú. O sigui, que ells estan anant fins i tot, els constitucionalistes estan anant contra el que diu la seva Constitució. Per tant, tranquils, és a dir, tenim tot el dret, el dia 1 votarem, i a més, el resultat que ens sortirà serà un resultat vinculant, perquè això ho hem dit, eh? És a dir, quan hagi sortit el resultat, que segurament no serà el dia 1, perquè hi ha vots que han d'arribar, doncs al cap del temps que sigui, parell de dies, quan sigui, dos dies després de tenir el resultat definitiu, i això ho vam escriure i ho vam aprovar amb la llei del referèndum, dos dies després el Parlament declararà la independència, si surt el sí, si surt el sí. Si surt el no, no, llavors no. Si surt el no, es convocaran eleccions autonòmiques, i és així. Per tant, com que jo també estic d'acord amb vosaltres, aquest ai, perquè és que el futur, si surt el no, no serà el present d'ara. És una cosa que jo no tinc ni la capacitat d'imaginar-me, perquè no hi vull pensar, perquè no pot sortir, perquè el futur seria fotut. Per tant, ha de sortir el sí, sortirà el sí, i al cap de dos dies dels resultats definitius al Parlament declararem la independència i començarem a treballar. I ja està. Per tant, aquesta us deia que no només és la manera d'anar o de mostrar la nostra oposició a aquest estat antidemocràtic, sinó que també és la manera de tenir, amb aquest sí, la capacitat de canviar una situació d'ofec a què ens sotmet l'estat espanyol. Una situació que no ens permet avançar i una situació que ens impedeix treballar a favor de la nostra gent. És l'única manera que tenim ara mateix que els catalans i les catalanes puguem tenir una vida digna. És l'única eina. Hem provat moltes coses, però ara mateix no ens queda cap altra alternativa. Per què? Doncs perquè tenim, ja ho sabeu, per una banda, els motius són per una banda econòmics i per una altra banda són de capacitat legislativa, és a dir, de capacitat de poder fer lleis. Des del punt de vista econòmic, doncs fa molt de temps que parlem de què ens està passant, fa molt de temps que amb noms diferents, començant a parlar d'espoli fiscal, i que estem parlant d'aquests 16.000 milions d'euros anuals dels nostres impostos que se'n van cap a Madrid, cap a l'estat espanyol, i que es queden allà. Són molts diners aquests, eh? Són molts diners. I els catalans sempre hem estat gent solidària, no? I això ens diu, no, però és que vosaltres heu de ser solidaris perquè aquí l'economia us funciona millor i tal, i per tant heu d'ajudar a la resta de l'estat espanyol. Jo sempre dic que és veritat, és a dir, som un poble molt solidari i segurament si aquests diners, per molt que siguin molts, eh? Si aquests diners que nosaltres enviem a l'estat espanyol i que no ens tornen, servissin per ajudar a gent que pateix, a gent que viu malament, doncs per molt que aquí també tenim moltíssima gent que pateix i moltíssima gent que viu en unes condicions absolutament lamentables, doncs segurament ens crearia el dubte de dir, ostres, potser sí que els hem de donar, perquè bueno, ens en quedem uns quants aquí i uns quants pels altres, no? I entre tots doncs ho fem tot, i estic convençuda que acabaríem amb aquest raonament. Però és que no va així, això. No va així. És a dir, aquí tenim gent que pateix moltíssim, gent que té moltíssimes dificultats per viure, i en canvi aquests diners doncs, ens serveixen per què? Doncs per construir AVEs sense passatgers, aeroports buits que no serveixen de res, autopistes gratuïtes per les quals no hi passa ningú, pel Càstor, per rescatar les radials de Madrid. És a dir, per això serveixen. Mentre aquí ens trobem amb gent que té unes dificultats enormes per seguir el seu dia a dia. Per tant, aquests recursos, que a més, en polítiques socials la Generalitat ja hi destina més d'un 70% del seu pressupost. És a dir, una quantitat molt alta, molt alta. Però clar, el percentatge és molt alt, però la quantitat global, mirant les dificultats que té la gent, doncs no és suficient, no és suficient. I per tant, aquests diners que se'n van,
doncs, mantenint aquest percentatge, doncs, permetrien poder abocar molts més diners, doncs, a tota l'àrea social, no? tant als serveis socials com a salut, com a educació, a totes aquestes àrees que en l'estat del benestar són prioritàries, no? I per tant, doncs, aquesta és una de les raons econòmiques, però és que llavors n'hi ha una altra, que és aquesta del, la que us deia de la capacitat legislativa, no? La capacitat de fer lleis. Amb les eines, ara mateix, amb les eines d'una comunitat autònoma, que és el que tenim, d'un Parlament autonòmic, doncs el Parlament hem fet de tot per intentar que aquesta societat, doncs, fos millor, fos més justa, per intentar ajudar aquests que més pateixen, per intentar que la societat fos més igualitària. No ho sé, i lleis, a més, que no tenen res a veure amb la independència, o sigui, lleis del dia a dia, per ajudar en el dia a dia a les persones. I penso ara, no ho sé, per exemple, en la llei d'igualtat d'homes i dones o en la llei de pobresa energètica. És a dir, lleis, per, molt bé, tenim aquestes eines, doncs les fem servir. Les fem servir i què ens ha passat? Ens ha passat que quan han arribat a Madrid, quan les han vistes, han decidit que no tenim la capacitat, pel que sigui, és igual, que no la tenim, i per tant ens les han suspeses. I dius, home, una cosa és que jo no tingui els recursos i pugui fer molta menys cosa de la que hauria de fer. L'altra és que amb el que puc fer, intento fer el màxim, i si he de posar més impostos als bancs per poder tenir més diners per ajudar a la gent que no pot pagar el llum i l'aigua i el gas a casa seva, doncs em sembla que ho he de fer, no? Doncs no. Tampoc ens deixen fer les lleis que el nostre país necessita. Per tant, bé, diríem, la situació és no només és de necessitat, sinó que ara mateix estem en un punt que jo diria que és de clara emergència. De clara emergència. Hem de sortir, perquè si no aquest país no se'n pot sortir. És un joc de paraules, però és que aquest és així. Llavors, de motius, us deia, n'hi ha molts, moltes de raons pel sí. Parlava abans de les infraestructures. Doncs bé, hi ha ara mateix a l'Estat un model radial que no és gens efectiu. De què ens serveix aquesta, que tot surti de Madrid i que de Madrid vagi a tot arreu? No, necessitem estar interconnectats per qüestions econòmiques i per qüestions de progrés, doncs, de manera no radial, però el seu concepte del món, d'aquest centralisme, fa que els hi sigui igual quines són les necessitats. Sí, perquè és que és inútil, és que no serveix això, i per l'economia és un desastre, però és igual, diríem, els pot més aquesta visió centralista que tenen de tot plegat. I el que necessitem és tenir una república que estigui ben connectada amb Espanya també i amb el món, no? I que la mobilitat en aquesta república sigui sostenible i que tinguem uns transports públics que funcionin i que tinguem, doncs, unes rodalies en les quals puguem viatjar sense retards i en les quals puguem viatjar sense avaries constants, no? I que tinguem un aeroport del Prat que tingui la inversió que li correspon, perquè, per exemple, hi ha el mateix trànsit aeri a l'aeroport del Prat que a l'aeroport de Barajas. La inversió a l'aeroport del Prat és 3 vegades menys que l'aeroport de Barajas. Dius, home, per què? No? Doncs això. El que volem és que aquestes infraestructures, també, a part de que ens connectin, doncs estiguin al servei de l'economia productiva. I necessitem, per tant, no corredors que passen pel mig que no sé què uneixen, sinó necessitem el corredor mediterrani. I això, ara mateix, no se'ns està garantint en absolut, no? Una altra raó pel sí, doncs, l'estat espanyol és un dels estats amb un dels salaris mínims més baixos de tota Europa. I això què fa? Doncs això el que fa és que fa molt rics uns quants, que a més són molt pocs, i els fa molt rics. I el que fa també és que empobreix i precaritza, doncs, una massa enorme gairebé, bueno, a tota la resta, no? Entre els quals tots nosaltres, perquè hi va haver una època en què alguns de nosaltres, la gent es pensava que era classe mitjana i no, això és que ja no existeix, és que ens han convertit en persones amb problemes financers greus a tots, no? I en canvi n'hi ha uns quants que els hi surten els calés per les orelles.
el que volem és tenir un estat amb un salari mínim digne i el que volem és que les condicions laborals dels treballadors i de les treballadores millorin. I això, bé, doncs només amb aquests recursos, i podent fer unes lleis laborals a la mida de les necessitats del nostre país, doncs això ho podem fer. També, a veure, i això molts ho hem patit, no? El que no volem tampoc és un estat que basi la seva economia en l'especulació immobiliària o que urbanitzi de manera descontrolada el territori i que després, i més això ho fa també pels interessos d'uns quants, com sempre, que són d'ells mateixos, eh? Vull dir que tots acaben sent els del mateix grupet. El que no volem és continuar tenint un estat com aquest que el que ha fet ha estat afavorir que la gent s'endeuti, que la gent acabi tenint molts problemes amb els seus préstecs i amb les seves hipoteques i en canvi que després doncs, giri l'esquena als desnonaments, ja us ho fareu. No? Això és el que fa l'estat espanyol. També un estat que no creu, i amb això la llei de pobresa energètica que vam aprovar al Parlament i que ens van tombant és un exemple, que no creu que l'energia sigui un dret bàsic, que no ho creu, i que per tant permet la pobresa energètica. Aquest és un estat que no volem, aquest és l'estat que tenim ara i que hem de canviar, i que ells no pensen canviar perquè els hi va perfectament bé, però nosaltres no. Per tant, el que volem és una república que garanteixi que tothom tingui accés a l'habitatge, que hi hagi habitatge social, que hi hagi ajudes per poder accedir a aquest habitatge social, és que tothom tingui dret a una casa. També volem una república en què no hi hagi desnonaments i que no hi hagi els abusos dels bancs. És a dir, que tot això va absolutament lligat i que garanteixi l'accés a l'energia per tothom i que hi hagi un grau d'habitabilitat mínim, que asseguri el benestar i la salut de tots els ciutadans. No? Per tant, en aquesta línia també és claríssim que si ens mantenim a l'estat espanyol, això no ho podem aconseguir de cap manera i que, per tant, necessitem altra vegada recursos i eines legislatives per poder-ho canviar. Un altre exemple que també és molt clar, doncs, l'estat espanyol incompleix les lleis, les ha incomplert les seves obligacions pel que fa als refugiats. Els ha girat l'esquena mentre aquí estàvem demanant que volíem acollir refugiats, com que les lleis no depenen de nosaltres, sinó que depenen d'ells, doncs és vergonyós, el mínim percentatge de refugiats que han arribat, dels que s'havia compromès a acollir. Per tant, el que volem, i perquè som així, i perquè som una societat acollidora i que volem que aquella gent que pateixi la podem ajudar, doncs ajudar-la, doncs una república que estigui compromesa amb el dret d'asil, una república com és el poble de Catalunya acollidora, no? Un altre aspecte també té a veure amb la llibertat sexual i de gènere de les persones. A l'estat espanyol no ho respecta, amb la llei d'igualtat, que també ens va impugnar i ens va suspendre, va quedar molt clar, i el dret de les persones i LGTBI li importa res, o sigui, l'obvia. Per tant, en aquesta nova república nosaltres també volem que sigui oberta, que sigui tolerant i que respecti totes les opcions sexuals i totes les opcions de gènere. Hi ha una altra qüestió també. L'estat espanyol és un estat on per fer exactament la mateixa feina, les dones cobrem menys. Dius, i per què? Això és normal? No, però això és així. Això és així, un 25% menys de mitjana, per fer exactament el mateix. Després també en aquesta república les dones no ocupem de la mateixa manera que els homes llocs de responsabilitat en tots els àmbits. Home, som un percentatge ínfim, molt poques. Molt poques dones ocupen llocs de responsabilitat al costat d'un percentatge altíssim d'homes. A més, tampoc les dones podem decidir lliurement sobre la nostra maternitat. I em direu, com que no? Tu decideixes ser mare si vols i si no, no? Doncs no. Doncs no, teòricament sí. Però resulta que hi ha molts condicionants laborals, molts condicionants d'horaris que ens acaben imposant les seves regles. I per tant, acabem decidint si hem de tenir fills o si n'hem de tenir un i prou o no sé.
no perquè nosaltres triem lliurement, sinó perquè no tenim opció, perquè ui, aquella feina, ui, és que... i acabem fent això. Per tant, el que volem és una república on la igualtat sigui real, on la igualtat sigui efectiva i on els homes i les dones siguem lliures i siguem absolutament iguals. No? I bé, d'arguments n'hi ha molts i segurament si després parlem en sortiran molts més. Però, bàsicament, el que podríem acabar resumint és dient que el que no volem és una república, és a dir, perdó, un estat, el que no volem és viure en un estat caduc, un estat passat i un estat corrupte, que és l'estat espanyol ara mateix, sinó que volem viure en una república neta i socialment justa, en la república de les oportunitats. I a més aquestes oportunitats és claríssim que les tenim, perquè tenim l'oportunitat de construir una república des de zero, de fer-la absolutament nova i de fer-la entre tots. No hem d'heretar, com ens ha passat, qüestions mal fetes, qüestions que no hem triat, qüestions que no ens serveixen i que les anem carregant i que ens van condicionant el nostre dia a dia i que anem trampejant com podem. No. A partir d'ara, ja us dic, sí que hi ha un trànsit entre el que tenim i la nova república, però és que la Constitució la farem entre tots, tots hi podrem dir la nostra i la farem, per tant, d'acord amb allò que nosaltres mateixos vulguem i sobretot necessitem. No? I bé, doncs per això, per totes aquestes raons, l'1 d'octubre hem de sortir a votar i hem de sortir a votar en massa, perquè li hem de dir a l'estat espanyol i li hem de dir al món, per una banda, què som, perquè ells no ens reconeixen que siguem res, ells ens reconeixen una part d'ells mateixos, no ens reconeixen com un subjecte polític, com una entitat que pot decidir el seu futur, doncs hem de sortir perquè vegin que som, perquè som, i sobretot també hem de sortir per dir què volem ser. Sortirem perquè som i sortirem a decidir què volem ser l'endemà. I, per tant, aquest 1 d'octubre sortirem a votar, però a més aquest 1 d'octubre sortirem a votar que sí. Sortirem a votar que sí per totes aquestes raons que us estava explicant, per totes les que vosaltres ja sabeu, perquè tothom... doncs té, no sé, els pensionistes doncs tenen molt més garantida en la República Catalana la seva pensió que no pas dins de l'estat espanyol, els joves que ara se n'han d'anar a l'estranger perquè no tenen oportunitats laborals, doncs aquí amb més recursos també serà molt més fàcil que puguin tenir més oportunitats, és a dir, raons n'hi ha moltes i de moltes menes, però bàsicament el nostre vot pel sí és per voler, bueno, per decidir que volem una societat nova, molt diferent de la que tenim ara mateix, una república justa, una república lliure, una república cohesionada, una república avançada i una república que sigui capdavantera, que ho pot ser a Europa, i no només a Europa, sinó també al món. Per tant, ara mateix estem a molt pocs dies del referèndum, estem a 4 o 5 dies, que no sé, els comptes a vegades se me'n van, estem aquí mateix, el tenim a l'abast, tenim a l'abast la tria, una tria molt, molt clara, La tria entre o continuar empitjorant, perquè igual, encara ja gairebé no estem, però igual no ens hi quedarem, és a dir, la tria entre continuar empitjorant o construir un país que sigui modern i un país que estigui fet al servei de les persones. Per tant, amb l'1 d'octubre, amb els nostres vots, tenim la capacitat d'aconseguir les eines que ens han de permetre viure amb dignitat. I ho acabo aquí perquè no crec que us hagi de convèncer, perquè estic absolutament convençuda que no ens fallareu. O sigui que salut i república. Sí.